nosaltres en una marca. Perquè si tu tens, en fi, 5.000, 10.000, 100.000, 150.000 seguidors, tu tens una audiència potencial. Cadascú la té i, per tant, et converteix en una marca. Ja no és només la feina que fas, ja no és només com a cantant, sinó que vens com a tu, no? Sí, sí. Et vens a tu mateix i això, tens la capacitat de vendre el teu producte. Si tu fas un disco sense passar per les empreses discogràfiques, el pots distribuir i guanyar tots els calés tu, però de la mateixa manera pots decidir, escolta'm, la perruca blanca de la Lady Gaga o la perruca o el vestit aquest vermell que es posa ple de sang o de bistecs, no? El vestit dels bistecs. Perquè, escolta, quan anava a classe amb la teva filla, ja era així, aquesta noia? D'extravagant, diguéssim? Diuen que sí. És italiana, es diu Stephanie Germanotta. I, de fet, ens riuen. Home, Germanota... Germanota. Home, si les monges fossin catalanes, Germanota s'ho prenia com un insult, no? Sí. Però, afortunadament, no eren catalanes. Però, a veure, i uns anys abans, en aquest mateix col·legi, hi havia una altra perla, que era la Paris Hilton. També. Doncs Déu-n'hi-do, col·legi. Un bon col·legi. Home, escolta, Déu-n'hi-do, n'arriben per això, les alumnes. Sí, home, sí. Però, diguem-ne, peculiars. Però sí, era una noia que es veu que tenia fama de ser gran artista. O sigui, que allà al col·legi ja estava tot el dia tocant, no només tocant les pilotes a les monges, que també, i ho segueix fent, vull dir, les monges estan allò... perquè no parla massa bé, ella, de les monges. Però, o sigui, sinó que tocava tot tipus d'instruments i té molt de talent, cantant, actuant, toca diferents instruments, guitarres, flautes, pianos... Molt bé. Escolta, Xavier, farem una pausa, però tu deus anar a Ikea, com tothom, algun cop a la vida deus haver anat. I segur que quan hi has anat has trobat alguna raó per la qual que pugui explicar per què té aquest èxit Ikea. Sí? Sí, sí. Doncs m'ho contestaràs després de la publicitat. El Xavier Santmartín ens parla d'Ikea i també anirem a Banyoles per saber com es fa la foto perfecta. Anirem de vacances, tirarem que ara fa just 15 anys que està establerta a Catalunya, que ara ha anunciat també que obrirà una altra planta. En fi, volem saber quina és la seva fórmula. Per què triomfa Ikea? A part de provocar moltes discussions de parella, ja t'ho diré. Ah, sí? Home, anar a Ikea no hi ha mai que et posis d'acord amb la parella sobre... Primer, a l'hora d'anar-hi. L'hora. No l'hora d'anar-hi. En el moment d'anar-hi. Normalment sempre hi ha algú que no li ve de gust d'anar-hi. I llavors t'has de posar d'acord. I després, un cop estàs allà, clar, és tot tan... Sempre hi ha un moment a la vida que la parella et diu... Hem de parlar. No, això t'ho diu, això també. Però llavors et diu, hem d'anar a l'Ikea. Llavors aquest és el moment crític d'una relació. Però vaja, això no té res a veure amb l'èxit com a model de negoci d'Ikea. Quines són les claus d'Ikea, Xavier? Bé, Ikea, el món dels mobles és un món complicat on hi té un valor, un paper molt important el disseny. I durant molt de temps ens pensàvem que si tu dissenyaves coses que eren molt maques, però la gent es compraria encara que fossin molt cares. Doncs aquests de l'Ikea es van inventar una cosa, van utilitzar totes les eines de disseny per dissenyar mobles que es poguessin, bàsicament, desmuntar i posar, diguem, com amb llàmines, un sobre l'altre. És a dir, quan tu compres un armari, tu veus un armari, però a l'hora d'emportar-lo a l'armari et donen allò tot de fustes que després te les muntes tu a casa teva. I això passa tant si és un armari, com si és un sofà, com si és... I tot això està dissenyat per posar el que ells anomenen flat pack, o sigui, empacadament pla. L'empacadament pla els hi permet una sèrie de coses que els hi permet guanyar molts diners. La primera cosa que et permet és que, com que un moble, imagina't un sofà, un sofà, si tu l'has de portar des d'Indonèsia, perquè a Indonèsia resulta que fan sofàs molt barats, t'ocupa un lloc extraordinàriament gros amb el vaixell, i si l'has de guardar en el magatzem, doncs tu si has de posar 100 sofàs, doncs has de tenir uns magatzems gegants. Si tens flat packs, si tens el sofà desmuntat i posat així pla, pots portar-los de molt lluny i, per tant, obtenir costos, abaratir els costos, perquè el pots fer en el lloc més barat del món. Segona, tu pots obtenir
pots tenir un magatzem gegant amb molts sofàs, que no podries tenir si estiguessin muntats, el qual et permet vendre la idea de que després d'anar amb la dona i enfadar-te i tal i qual, pots tornar a casa i reconciliar-te el mateix dia. Perquè a la mateixa nit ja tens. Amb les altres tendes de mobles tradicionals, tu deies, vull aquest sofà, llavors et posava una llista i llavors deies, quan tardarà? I et deien, 3 mesos. I tu, hosti, i al moment que t'arribava el sofà ja ni te'n recordaves el color que havies comprat. I aquí l'excitació ja la tens el mateix dia. A més, a l'estar desmuntat, et poden dir, escolta'm, això s'ho pot fer vostè mateix i no li cobrem el muntatge, la qual cosa encara és més barat. I per tant, la idea aquesta del senyor Ingmar Kamprad, que es deia, de fet, IKEA són les inicials del senyor aquest i del poble on vivia, que és un senyor gran, un senyor deu tenir 90 anys. Doncs aquest senyor, la seva idea original, quan va fer l'empresa als anys 40 a Suècia, doncs ja era de fer les coses simples, barates i maques, i això el que ha fet és poder abaratir els costos i dedicar tots els esforços de disseny, a més de dissenyar qualsevol cosa que sigui desmuntable, però també gastar una gran quantitat de diners amb nous dissenys que es poden reproduir a tot arreu del món. Com que la cosa és tan barata, a més també he dissenyat una altra cosa molt maca, que és les fàbriques, no les fàbriques, les tendes. Les tendes IKEA, si t'hi fixes, tu és una tenda normal i pots tirar a la dreta o a l'esquerra, ara cap aquí i ara cap allà. No, allà ho has de passar per tot arreu. Les tendes has d'anar passant per tot arreu, no? I a més, les tècniques de màrqueting d'avui, que és la que es fan servir als supermercats, la que et posen els carmelos just a l'alçada dels ulls a la sortida, que fa que tu sempre acabis picant el carmelo, doncs això també t'ho fan a IKEA. Tu passes per la tenda de mobles, llavors de sobte hi ha uns gots, que tu no necessites gots però te'ls compres, després veus uns coixins, pam, també te'ls compres i vas comprant i vas fotent. I llavors això també augmenta moltíssim les vendes. I llavors una altra cosa que han fet bé, i això hauria de ser una lliçó per les deslocalitzacions, malgrat que tothom sap que és una empresa originalment sueca, feta per un suec, on les inicials IKEA són les inicials del tio, del poble i de la regió on va néixer, malgrat això, els impostos a Suècia són tan alts que aquest senyor ha fet l'empresa, de fet, és holandesa i està matriculada a Holanda i els impostos de societat ho paguen a Holanda perquè, diguem, a Suècia els han collat tant que han marxat. I també en aquesta política d'estalvi, una de les coses que la gent s'estalvia quan pren decisions són els impostos. I això, quan els governs decideixen quins tipus posar, ara que tots volen pujar impostos, cuidado, perquè les teves grans empreses d'èxit també poden marxar, com ha passat en el cas de Suècia. I també és un exemple de que no tot ha de ser com ha sigut tota la vida, no? O sigui, els mobles, semblava que no te'ls podies fer tu a casa, que te'ls havien de fer, o que tal, no? Aquest senyor ha demostrat que els mobles es poden fer d'una altra manera, i això pot passar amb tantes altres coses, no? O sigui, qüestionar-se que les coses no sempre... O sigui, el Ferran Adrià ha qüestionat que la sopa sigui líquida, no? No cal que sigui líquida, pot ser sòlida, i continuar sent sopa. Doncs aquest senyor ha fet el mateix, però amb els mobles. I això és una cosa que jo sempre explico quan faig classes d'innovació o de competitivitat dels països i tal. És una cosa que sempre explico, que nosaltres, i sobretot els nostres polítics, estan obsessionats amb la innovació, amb noves tecnologies, amb parcs biomèdics, amb tecnologies de cel·lulars i d'informàtiques i tal i qual. I la major part d'idees no passen en aquests sectors. Qui ens havia de dir als anys 60-70 que faríem una innovació tan bèstia en el sector dels mobles, que és un dels sectors més antics que hi ha? Però un altre dia, si voleu, us explico la història de Zara, que és un èxit espectacular en el sector tèxtil, en el sector no tèxtil, de distribució de roba tèxtil. I uns altres grans invents que hi ha hagut han sigut en el sector cafè. Un dels grans invents dels últims anys han sigut Nespresso i Starbucks. És a dir, que tots els sectors de l'economia necessiten innovar. És a dir, per innovar no cal especialitzar-se en parcs biomèdics ni en Silicon Valley i arrobes 22. Que també. Que també, o que no. Potser el que hem de fer els catalans són mobles o fuet. Entens? Tots els sectors, el cafè, tots els sectors de l'economia han d'innovar. I quan tu innoves, sigui en el sector que sigui, acabes tenint èxit. I la història d'IKEA ens demostra una gran innovació en un sector que sempre s'ha gastat molts calés en dissenyar,
però un nou disseny, no quina és la forma que té aquest moble o el color, sinó com es munta i es desmunta, i lo fàcil que és muntar i desmuntar, que és el que acaba portant centenars de milions de dòlars en el tio que s'ho ha inventat. Xavier, un plaer com sempre. Moltes gràcies. Gràcies, Tian. Anem cap a Banyoles, perquè l'Espartà